En el debat de política general, Iniciativa, Esquerra, Convergència i la CUP van acordar que s'havia de definir una pregunta i una data per la consulta. El PSC no hi va ser. Com pensa encarar els propers mesos en veure que s'acordarà la consulta sense el consens del PSC? Bé, nosaltres els socialistes el que tenim clar és que qualsevol data o consulta que s'hagi de decidir ha de ser una decisió presa pel comú dels ciutadans i les ciutadanes a través dels seus representants. Per tant, si es vol posar una data per la consulta, si es vol acordar una pregunta, haurà de ser amb el màxim consens possible. Però sobretot el que ens sembla és que és molt precipitat que, des de la part catalana ens posem una data límit de tenir data i tenir pregunta abans de final d'any, quan tot just han de començar, si és que no han començat de manera més o menys discreta, les negociacions amb el govern espanyol per tal que aquesta consulta pugui ser legal i acordada, que és l'única manera raonable de celebrar-la. Per tant, vostès no serien partidaris de definir abans una pregunta a Catalunya, sinó que els dos governs negociessin poder celebrar-la. Clar, a nosaltres ens sembla una molt mala solució, com des del punt de vista de les tècniques de negociació, asseure't a la taula a negociar amb les cartes marcades, dient-li a la persona amb qui negocies que tu, tant si arribes a algun acord com si no, penses tirar pel dret o penses, prescindir dels acords que són absolutament necessaris per poder celebrar això, com altres països ho estan fent o ho han fet, com per exemple el Regne Unit i Escòcia o el Canadà amb el cas de Quebec. Per tant, a nosaltres ens sembla que sobretot és un tret al peu. Aquí no és una qüestió de que anar més o menys accelerats en el procés ens ajudi, sinó que més aviat és una qüestió que perjudica el dret que assisteix als ciutadans i les ciutadanes de Catalunya de pronunciar-se sobre el seu futur polític. En tot cas, sembla que es definirà la pregunta en comissió parlamentària. Si aquesta pregunta sigués vol que Catalunya tingui un estat propi, aquí el PSC hi estaria d'acord amb una pregunta d'aquest estil? En aquest moment és absolutament impossible determinar què dirà cada partit respecte a una possible pregunta, però fixem-nos ben com s'està posant el carro davant dels bous. Primer s'hauria de veure com es fa la consulta, quin tipus de consulta és, si hi ha una o diverses respostes a la pregunta, i després s'ha de determinar una pregunta que el PSC té molt clar que qualsevol pregunta que es faci ha de ser clara, inequívoca, no pot ser una pregunta capciosa ni tendenciosa, ni una pregunta que inclogui supòsits que no estan en el nostre abast. Un estat propi no l'avalaria. Un estat propi què conclueix? La pregunta és què conclueix, perquè sobre un estat propi pot estar d'acord algú que vol una confederació, algú que vol una federació o algú que vol un estat propi i independent. Per tant, no ens ajudaria a aclarir què és el que volen els catalans i les catalanes. Les preguntes han de ser de tal manera que no hi hagi dubte possible respecte a allò que han respost els catalans i les catalanes, perquè si no haurem fet un viatge molt costós en termes polítics i socials per al final acabar no tenint clar què és el que cadascú volia. Nosaltres, els socialistes, els federalistes, també podem convenir amb que volem un estat propi, perquè com altres països federals hi ha estats federats en un estat federal. Per tant, sobre això podríem estar-hi d'acord, però la pregunta, per tant, seria relativament confusa. Per tant, estarien més a favor de dir independència sí o no, que es podrien... És que això s'ha de veure, i és el que li dic. La pregunta ha de ser clara, ha de ser concisa, ha de ser inequívoca, ha de ser senzilla, tothom ha de poder entendre què s'està preguntant i quines són les respostes possibles, de manera que siguin, indubtables els pronunciaments que hagin fet els catalans. I a més han de ser respostes que s'excloguin mútuament entre si. No és allò de vostè vol un cavall gris, un cavall blanc, un cavall marró o un cavall amb les potes curtes. No, perquè podríem estar dividint entre ciutadans que potser tots el que volen és un cavall. Aleshores, em sembla que en aquest moment és absolutament precipitat. I a més em sembla molt limitador, perquè del que es tracta és de que el govern català i l'espanyol, que tenen el mandat del Parlament per negociar, s'asseguin a negociar i trobin una solució. Ni tan sols té per què ser una de les 5 vies possibles que l'Institut d'Estudis Autonòmics ha posat sobre la taula. Quan els enginyers es reuneixen per trobar una solució als problemes que hi ha a la central de Fukushima, no s'asseuen i trien només d'entre les opcions que algú hagi imaginat prèviament, sinó que cerquen una solució que funcioni.
I això és el que els socialistes els estem demanant tant al govern català com al govern espanyol, que s'asseguin i trobin una solució que funcioni i que serveixi perquè els catalans puguin expressar-se políticament sobre el seu futur. Però, diguem, precipitar-nos amb una data i amb una pregunta per la consulta és la manera més ràpida i directa d'assegurar-nos que no hi haurà negociació i que, per tant, el procés fracassarà inclús abans de néixer. Parla de que negociïn Estat-Generalitat, són, per tant, dos governs. No serien partidaris de portar-ho al Congrés i que sigui la sobirania popular la que ho decideixi? No és més democràtic això que no pas una negociació entre dos governs? Escolti, jo crec que els governs tenen d'entrada el mandat parlamentari de negociar, almenys pel Parlament de Catalunya, i segona, tenen l'obligació com a responsables polítics tant del conjunt de l'estat espanyol com de la Generalitat de Catalunya, en el cas del govern català, tenen l'obligació de buscar solucions, i aquestes solucions, evidentment, hauran de passar per les cambres parlamentàries, tant la catalana com l'espanyola. El que estem dient és quin sentit té, quina utilitat té, sense haver negociat, sense haver ni intentat apropar posicions, enviar una proposta al Congrés dels Diputats que hom sap que serà derrotada immediatament perquè hi ha una majoria absoluta del Partit Popular. Per tant, el que té sentit és intentar trobar una solució de comú acord i esforçar-s'hi tant com calgui perquè s'entengui que hi ha una situació política a Catalunya que només és raonable resoldre en base al principi democràtic. Creuen que no hi ha voluntat per part ni del govern català ni de l'espanyol d'arribar realment a un acord? Nosaltres no l'hem vista, lamentablement no l'hem vista, perquè em sembla que l'intercanvi epistolar entre presidents és quelcom que deixa molt a desitjar. Saben que s'han intercanviat un parell de cartes, el president de la Generalitat de Catalunya i el president del govern espanyol, però em sembla que una autèntica negociació amb autèntic sentit d'estat per part tant d'un president com de l'altre requeriria fer altre tipus d'esforços, començar a fer-los, i no ens sembla haver vist una autèntica voluntat negociadora per part de cap de les dues parts. En tot cas, el PSC sí que ha provat de negociar amb el PSOE en termes de presentar una reforma federal que també avali el Partit Socialista espanyol, però no han aconseguit tampoc que acceptin la consulta. Què n'ha de dir d'això? Hi ha marge realment perquè l'altra banda accepti el dret a decidir dels catalans? Sí, els socialistes catalans vam estar amb intenses negociacions amb l'executiva del Partit Socialista Obrer Espanyol i fruit d'aquestes negociacions hi ha hagut una aposta ferma per una proposta de reforma de la Constitució en un sentit federal. Tant és així que en dates recents inclús s'ha sabut que la companya Elena Valenciano plantejava que aquesta proposta havia d'arribar també a seu parlamentària i que s'havia de portar al Congrés dels Diputats, obrir una comissió que estudiés la reforma constitucional. Per tant, hi ha possibilitats de dialogar. I és més, la mateixa persona, la mateixa Elena Valenciano, ha dit en alguns fòrums que si s'obre la qüestió de la negociació de la reforma constitucional s'haurà de parlar de tot. Per tant, el que creiem és que el que viu Catalunya és una crisi de tipus polític, per dir-ho així, entre moltes altres crisis que també s'estan produint. I aquesta crisi de tipus polític només trobarà una solució política. És veritat que en aquest moment molts dels actors estan dient que les seves posicions són inamovibles, però quantes vegades al llarg de la història no ha passat això? Ha passat que hi ha actors polítics que deien que mai de la vida farien tal cosa o tal altra i al final la situació els ha portat a entendre's, a parlar i a trobar acords. Què creu que ha de passar perquè passi això que està explicant? Perquè sembla que fins al 2015 no hi ha eleccions al Congrés dels Diputats i per tant el PP tindrà majoria absoluta i no fins al 2015, després qui ho sap? Són partidaris d'esperar més que canviïn les coses políticament a l'estat espanyol. Bé, en primer lloc, les voluntats dels governs no són sempre immutables. Els governs poden canviar d'opinió a mesura que la situació política evoluciona i que tenen més o menys pressions en el sentit de que canviïn o de que es mantinguin les seves posicions. Un exemple d'això és el govern britànic amb el cas de la guerra amb Síria, que estava ben bé disposat a recolzar un atac nord-americà sobre Síria i la pressió de la seva ciutadania el va fer canviar d'opinió. Al marge d'això, els governs poden canviar. És a dir, un govern d'un mateix color pot canviar d'opinió, però és que els governs poden canviar i no està tan lluny la data. Com a màxim el 30 de novembre del 2015 hi haurà d'haver unes eleccions en les que tot indica que la majoria absoluta de la que gaudeix actualment el Partit Popular no podrà tenir continuïtat.
Per tant, això obre escenaris de negociació possible, escenaris de desbloqueig de la situació que són possibles, que són viables. I creu que la societat catalana, amb els ritmes que es mou últimament, podrà aguantar fins al 2015, esperar que les majories parlamentàries canviïn? Què creu que pot passar per la part de la ciutadania que cada cop vol apretar més l'accelerador i la part política que no arriba a un acord i per tant no dona solució a la societat civil? D'entrada diria que no tothom té la mateixa pressa. És a dir, hi ha una part de la societat catalana que sí que vol apretar l'accelerador i hi ha una part de la societat catalana que té una determinada opinió sobre la independència, però no tothom és de la mateixa opinió. Els processos socials i polítics que impliquen canvis o transformacions profundes, sigui la qüestió de la independència o sigui una reforma federal de la Constitució, exigeixen també uns temps per la seva maduració. Els escocesos no estan consultant ara a la ciutadania sobre el seu futur perquè s'haguessin decidit a fer-ho fa un parell d'anys. Porten ben bé una dècada, si no més, treballant en l'acord polític que fa possible que es consulti als escocesos i a les escoceses. Per tant, aquí no podem pretendre que en qüestió de 2 anys tot hagi d'anar a uns ritmes acceleradíssims, perquè va contra les lleis de la història, de la sociologia, de la política. Les coses requereixen un temps per fer-se bé. De fet, aquest és un país que havia fet inclús lemes institucionals, no? De la feina ben feta no té fronteres. Doncs la pressa és normalment una mala consellera per fer la feina ben feta. Però clar, sembla que Escòcia sigui un exemple i potser per part de Catalunya sí que s'estan seguint passos semblants, però és la banda contrària que no està seguint el mateix camí que va seguir Cameron en el seu moment. Jo no sóc partidari del maniqueisme i per tant no crec que hi hagi responsabilitats exclusives en el fet de que no hi hagi diàleg i no hi hagi acords. Jo crec que si no hi ha diàleg i no hi ha acords, en part és per errors comesos tant pel govern català com pel govern espanyol. Errors i plantejaments polítics que són comprensibles si els partits que governen a un costat i a l'altre miren només a curt termini i sense sentit d'estat, és a dir, per un pur interès electoral, però que són molt difícils d'entendre si s'exigeix dels governs que tinguin això, que tinguin sentit d'estat, que tinguin sentit democràtic i que vulguin realment aportar solucions, encara que siguin a mig termini i per tant no puguin gaudir de l'èxit a curt termini. El que cal és al final aportar una solució política que garanteixi que tots els catalans i les catalanes podrem seguir convivint de manera que ningú senti que la solució política trobada és una imposició d'una part sobre l'altra de la societat catalana. En tot cas, el PSC sembla que està entremig de 2 pols i que pot acabar, segons les enquestes, sent un partit que fins ara havia governat Catalunya i ara parlem de quartes posicions. Creuen que hauran de decidir per un bàndol o per un altre per continuar amb el seu... Fixis en el llenguatge. Està parlant de bàndols i és una cosa que a nosaltres ens produeix una sensació, diguem-ne, de rebuig a la idea de pensar que en la societat hi hagi d'haver bàndols. Hi ha interessos contraposats, hi ha visions del món contraposades i a vegades la confrontació política i social és molt dura. Però nosaltres en aquesta qüestió ens neguem en rodó a que se'ns arrengleri amb 2 trinxeres que no són capaces ni d'interlocutar ni de moure's. El que nosaltres estem fent és configurar una alternativa, configurar si es vol dir un tercer espai, se li pot dir un tercer espai, si se li vol dir una tercera via, que se li digui una tercera via, som poc amics d'aquestes etiquetes, però el que tenim és una alternativa. Nosaltres pel que estem apostant és per canviar la forma en què volem viure junts. I aquí es podrien trobar amb Unió Democràtica, no?, per exemple? Bé, ells tenen una altra aposta que, per el que he sabut entendre de les coses que diuen Duran, tampoc és ben bé ni la independència ni seguir com estem fins ara, però això no vol dir que el senyor Duran convingui absolutament amb les nostres tesis. Nosaltres amb això estem més a prop segurament dels plantejaments que fa Izquierda Unida, que també aposta per una Espanya federal, dels plantejaments que fan els grans sindicats al conjunt de l'Estat, els plantejaments que puguin fer altres forces, diguem, de l'esquerra, de la perifèria de l'Estat espanyol, no? Doncs des del galleguisme d'esquerres fins a l'aragonesisme d'esquerres, al valencianisme d'esquerres, etc. Per tant, considerem que la nostra aposta per una Espanya federal compta amb molts aliats, no només en el PSOE, sinó també fora del PSOE.